Carcaixent va encetar ahir la seva primera setmana de la taronxa tractant un dels temes que més preocupa els agricultors, la crisi en el món rural. I ho va fer de la mà del president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Miguel Polo, qui va voler destacar ja no sols els problemes amb l'aigua, sinó cada vegada més els relacionats amb la venda dels productes agrícoles. De la crisi en el sistema rural, preferentment. Per què? La raó és que com a president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer rep a molts agricultors i escolta els seus problemes, que normalment no són problemes relacionats amb l'aigua, sinó problemes relacionats amb la venda dels productes. No? Doncs, jo vinc també d'un poble molt xicotet, coneix qual és el problema del sistema rural i per això és el meu interès de tractar aquest tema així. De fet, jo no estic així realment representant a la Confederació, jo vinc a parlar del tema que és la crisi del sistema rural, però no com representant de la Confederació. L'acte que va obrir aquesta primera setmana de la taronxa va comptar també amb la presència de l'alcalde de Carcaixent, Paco Salom, i de la regidora d'Agricultura, Sara Diert, així com de veïns i agricultors de la localitat. Amb aquestes trobades, que tindran lloc fins al 16 de desembre, es pretén redescobrir les nostres taronxes i la seva història, així com conèixer les últimes tendències i innovacions en el cultiu d'aquesta fruita. En aquest sentit, la regidora d'Agricultura va ressaltar que la intenció és posar en valor el patrimoni i l'agricultura de Carcaixent. Enguany serà volcar-nos en Carcaixent, l'any que ve volem ser més ambiciosos i ens anirem a tota la comarca. Pensem que és molt important crear un segell, pensem que és molt important posar en valor tot el que tenim, la nostra agricultura, la nostra taronxa, el nostre origen, patrimoni, paisatge, i tot això és el que conforta que Carcaixent siga el bressol de la taronxa. A més, segons l'alcalde de la localitat, altre dels objectius d'aquesta trobada és trencar la mala imatge que té el món de la citricultura. Bueno, pues és un esforç per intentar trencar aquesta mala imatge que té la citricultura en general. No? Des de fa molts anys s'està parlant sempre de citricultura, però sempre en negatiu. I jo crec que la citricultura té molt de potencial i és important posar-ho de relleu. Per tant, aquesta primera experiència que naix sobretot dels productors, dels comerciants de Carcaixent, crec que n'hi ha que aprofitar-la pensant en això, en què és un primer pas per anar canviant la imatge de la citricultura, per a ser optimistes i ser esperançadors. Jo el que remarque és precisament les jornades divulgatives que s'estan fent esta setmana, al marge de lo que és la mostra de dissabte i diumenge, perquè crec que van a ser d'un nivell molt assequible per a tota la ciutadania i són molt variades. I crec que és una manera d'entrar de nou, després de tants anys de parlar malament, torna a dir, això n'hi ha que trencar-ho, i el que volem és això, recuperar la citricultura. No anem a recuperar-la en aquest moment, però és la primera peça, el primer escaló que n'hi ha que fer en una llarga escala d'actuacions. Fins al dia 16 de desembre hi ha programades xerrades amb persones expertes en diverses matèries relacionades amb aquest cítric. A més, el cap de setmana del 17 i 18 de desembre serà la primera mostra de taronxa de Carcaixent, on es podrà gaudir d'exposicions, activitats infantils, degustacions i moltes més activitats. Bueno, pues estos dies, durant tota la setmana, hem preparat unes ponències molt interessants. Van relacionades totes en el món de la taronxa, van relacionades totes en l'agricultura. Les persones que van a vindre a fer aquestes ponències són persones rellevants. Pensem que van a ser molt interessants i al final de la setmana serà el colofó en aquests dos dies de la mostra, ja en directe en el recinte firal, on tindran degustacions de suc, tindran degustacions de taronxes, tindran expositors tots de Carcaixent, perquè en aquest moment estem centrant-nos en Carcaixent, en reanimar i revitalitzar a tots els nostres llauradors, perquè és una feina difícil, però s'ha d'aconseguir que creguin i que creguem tots en que això té futur i que és possible. Entonces, en la fira tindrem des d'actuacions per la nit, que tenim a l'Orquestra Pato, fins a degustacions de rècord, perquè anem a fer un rècord d'aigua de València, passant per tots els expositors, passant per xocs infantils, que ha fet un xoc de la oca impressionant, relacionat tot en la taronxa, és una preciositat,